Els Reis d'Igualada commemoren 125 anys de cavalcades. Creu Roja recull joguines perquè cap infant es quedi sense la seva. Igualada impulsa mesures per limitar la circulació i l'estacionament de vehicles a la zona de vianants. L'obra Mort a les Cunetes i l'actor igualadí Joan Valentí, premiats de la 24a Mostra de Teatre de Barcelona. La Comissió de Reis d'Igualada ha presentat a l'Ajuntament el cicle de Reis d'aquest any. Es tracta d'una edició singular i és que els Reis d'Igualada commemoren aquest 2020 el 125è aniversari de les cavalcades a la capital de l'Anoia. Per part del consistori, el regidor de Promoció Cultural, Pere Camps, ha situat la festa com un dels referents més singulars de la ciutat d'Igualada. Ara que ens presentem per la candidatura de la capital catalana, de la cultura de la capital catalana, doncs és un dels punts forts perquè poques entitats tenen els nostres reis, cap ciutat, diria jo, de la manera que els tenim nosaltres. Tan nostrats i tan lluïts i tan especials, que és el dia que hi ha més gent dels forans d'Igualada, no venen ni per Nadal ni per Setmana Santa, venen la nit de Reis sobretot. El calendari d'activitats inclou primer de tot l'arribada del Patge Faruc el dia 28 al vespre al Pavelló de les Comes. Entre el 31 de desembre i el 4 de gener s'emetran els missatges radiofònics del Patge, mentre que el lliurament de cartes es realitzarà durant el dia de Cap d'Any al Teatre Municipal de l'Ateneu. La recepció de les autoritats locals als Tres Reis serà al Passeig Verdaguer, cantonada Joaquima de Vedruna, mateix escenari que l'any passat. Aproximadament l'horari és que cap allà un quart de sis hi hagi el concert de les bandes convidades i de la banda d'Igualada. Sobre tres quarts hi haurà la recepció de l'alcalde i membres del consistori local a Ses Majestats, i doncs cap a les 6 està previst que s'iniciï la cavalcada. Just abans que arrenqui la cavalcada, doncs es llançaran uns fragorosos coets per anunciar el començament. Per commemorar l'aniversari de la Festa de Reis d'Igualada s'han organitzat diverses exposicions dins l'Escala Reis, que es durà a terme a Igualada en diferents espais i cada exposició centrarà en algun element patrimonial de la festa. A més, s'han creat algunes peces exclusives per celebrar l'efemèria del 125è aniversari, com unes figuretes de pessebre amb la forma dels reis, un logotip exclusiu del 125è aniversari i un domàs commemoratiu. La principal idea que vam tenir aquest any és que volíem fugir una mica de tot el que sempre s'ha relacionat amb els reis, a l'estil barroc, naïf, colors daurats, velluts, i vam apostar per una estètica més pop de finals dels anys 60, principis dels 70, vam trobar uns segells d'una carta de 1972, que són la reproducció d'aquest cartell, que ens van encantar pels colors neons que tenien. Hi haurà diverses versions d'aquest cartell en diferents colors, i vam decidir que era una bona imatge doncs, per fer la cartell d'aquest 125è aniversari. Aquesta mostra en ocasió de la 125a cavalcada de Reis, si recordeu l'any passat amb l'exposició del Faruc, organitzada en aquest cas pel Museu de la Pell, en col·laboració de la Comissió, i aquest any organitzem des de la Comissió, era una exposició molt cronològica que partia de diferents dates, de diferents anys de la història d'aquest Patge Faruc i també de la història de la cavalcada de Reis i de la Festa de Reis. En aquest cas hem volgut fugir d'aquesta cronologia i donar molta importància a tots els elements que podríem dir d'un patrimoni que volem que sigui patrimoni material, però que tenen molt de material. Aquests elements com les escales, les plomes, els vestits, les cartes, tots aquells elements que donen relleu i que configuren i formen part de la festa. Elements que també ens comporten allò que són els records compartits, no? Les exposicions de la mostra Escala Reis, que fan un recorregut retrospectiu sobre la tradicional Festa de Reis d'Igualada, estaran distribuïdes en diferents espais de la ciutat. Així, la sala municipal estarà dedicada al vestuari i a la indumentària, mentre que el Casal Popular al Foment mostrarà fotografies dedicades als patges i a les escales. L'Ateneu tindrà una exposició dedicada a la carta i al Patge Faruc. La sala de l'empremta d'Òmnium Cultural tindrà una recopilació de crides i també d'auques. Al vestíbul de l'Ajuntament d'Igualada, a l'espai Igualadiníssim, s'hi podrà veure un recull d'imatges d'aquests 125 anys de festa. Finalment, al Museu de la Pell hi haurà la mostra dels llibres de pell que ha tingut el Patge Faruc.
Creu Roja Anoia té en marxa ja la 31a edició de la campanya de recollida de joguines de Creu Roja a l'Anoia, amb la finalitat que cap nen de la comarca es quedi sense joguines la nit de Reis i així es puguin cobrir necessitats de les famílies que estan passant dificultats econòmiques i no poden assumir l'adquisició de joguines pels seus fills. Els criteris d'accés a la campanya es marquen des dels equips de serveis socials de cada municipi. Des de Creu Roja, un any més es fa una crida per donacions de joguines per infants de 0 a 12 anys, esperant una resposta social de solidaritat en aquestes festes de Nadal. Des de l'entitat demanen que les joguines siguin noves, educatives, que no siguin bèl·liques ni tampoc sexistes. Aquest any l'acte central de campanya Igualada es durà a terme el divendres 20 de desembre de les 10 del matí a les 9 del vespre, amb la marató que celebrarà per quart any consecutiu al vestíbul de l'Ajuntament d'Igualada. Obrirà tot el dia per facilitar l'entrega de joguines de totes les persones que vulguin col·laborar en aquesta campanya. A banda de la Marató d'Igualada, també hi ha confirmats punts de recollida a diversos municipis de la comarca de l'Anoia, que se sumen un any més a la campanya i tenen previstes diverses accions de sensibilització recollida. N'hi haurà a Vilanova del Camí, Òdena, a Montbui i també a la Pobla de Claramunt. Diverses empreses de la comarca, conscienciades amb la responsabilitat social, també han volgut sumar-se a aquesta iniciativa, ja sigui aportant joguines noves o creant punts de recollida interns a les mateixes empreses. L'Ajuntament d'Igualada ha anunciat diverses mesures per disminuir l'excessiu nombre de vehicles que actualment circulen i estacionen per les zones de vianants del centre de la ciutat d'Igualada. En aquest sentit, des de fa uns dies s'està recordant a veïns i també a comerços els horaris de càrrega i descàrrega, els drets de pas i l'obligació d'usar el disc horari que permet una estada màxima de 20 minuts. Aquesta campanya informativa s'està duent a terme a través de bustiades, de visites d'agents cívics i de policies de barri. L'Ajuntament ha remarcat que ara que s'està en un període nadalenc, que inclou activitats com el Mercat de Nadal o la Pista de Gel, es vol que aquestes zones siguin efectivament per vianants. Per això, aquests propers dies encara seran més insistents amb els avisos. El regidor de Mobilitat i Sostenibilitat, Miquel Vives, ha explicat que s'ha millorat el sistema de recollida de matrícules amb accés temporal a les zones restringides per optimitzar-ne el control. Aquests permisos es poden sol·licitar presencialment a l'Oficina d'Atenció al Ciutadà de l'Ajuntament d'Igualada de forma telefònica i també a partir d'ara a través d'un formulari web que substitueix el correu electrònic perquè es puguin tramitar en línia amb les màximes garanties. La finalitat d'aquestes mesures és aconseguir que aquestes zones de vianants només hi entrin els vehicles imprescindibles i esdevinguin pols d'oci, descans i de comerç. La 24a Mostra de Teatre de Barcelona ha reconegut l'obra Mort a les Cunetes amb el premi a millor espectacle i millor actor per l'igualadí Joan Valentí. Dos guardons que converteixen el treball del director manresà David Pintó en el triomfador de la Festa de Cloenda de la 24a edició de la Mostra de Teatre celebrada aquest dilluns de la nit al Teatre del Raval. Mort a les Cunetes, de la companyia del mateix nom, integrada per David Pintó, Joan Valentí, Martí Marçal i Albert Pasqual, narra la història de la fossa de Can Massana o dels fets de Súria. Remet a l'afusellament de 8 republicans civils que van ser trets la nit del 9 de febrer de 1939 de la presó de Manresa per ser executats i a la fuga d'un nover, Josep Nin, que ho va poder explicar. La fossa encara no ha estat localitzada. L'espectacle es va idear com a homenatge. L'espectacle es va idear com a homenatge a totes les víctimes de la repressió franquista i des del març de 2018 ha fet gira per tot Catalunya. L'octubre de 2018 es va representar a la presó de Lledoners. El Premi Especial del Jurat ha estat per Elles, una comèdia irreverent i feminista dirigida per Mireia Casadó, que fa un repàs als clixés de gènere. L'acte ha estat conduït per l'actriu gualadina Lloll Bertran.